Hem de dir primer de tot que estem molt agraïts a la Diputació per aquest programa que es diu Apropant-se a mercats competitius, digitals i sostenibles. I hi havia doncs, 12 accions, tu les podies triar, no? Cada mercat triava les seves. Nosaltres vam decidir triar-ne 6. Entre elles, dues campanyes. Una de les campanyes era doncs, per erradicar d'una vegada el plàstic d'un sol ús, que això és molt important i fa temps que hi treballem, però encara hi hem de treballar una mica més. Per altra banda, teníem una campanya per promocionar el producte de proximitat fresc, que és el que a nosaltres ens interessa. També estan totes dues per fer, però les tenim concedides. Llavors, per altra banda, ens van concedir uns lockers, que són unes petites neveres refrigerades que estan aquí fora, serviran per tots aquells clients que no puguin recollir la seva comanda perquè l'horari els va malament, amb un codi QR aniran allà, obriran i es trobarà la comanda que els ha deixat el paradista. També ens van cedir uns sensors per controlar l'electricitat, és a dir, el consum, l'energia que gastem dels aires condicionats i les cambres frigorífiques. I si les coses no van bé, doncs controlar-ho. Importantíssim, no?, per un mercat sostenible. Per altra banda, ens van cedir també la doble porta, que la tenim al número 1, i que evitarà passar fred, que moltes vegades els paradistes i els clients es queixaven molt d'això. I, per últim, la bicicleta elèctrica per portar comandes als clients que ho necessitin. D'aquesta manera, el mercat té una visió de futur, no? Perquè el mercat, de vegades, el veiem clàssic, però no podem perdre el tren, i el tren vol dir ser digitals, ser sostenibles, ser competitius. Ara hi haurà una petita formació pels paradistes, llavors els paradistes ho explicaran als clients. De moment, ara acabem de començar. Avui tenim que agrair també a la Diputació que ha triat Vilanova i la Geltrú per mostrar el seu programa, que ho han fet molts mercats de la província de Barcelona, però ha triat Vilanova per fer una festa. Tenim una petita festa major, que em sembla que no sé si ja ho heu vist, que els gegants vells de la Cuina Vella estan tirant Rambla amunt, fan un cercavila per portar gent a la porta principal del mercat i aquí ens espera doncs, música, un tast dels llaguts i les corrandes. I he de dir que els paradistes estan molt implicats i molt contents d'aquesta subvenció material que ens ha atorgat la Diputació. Doncs és un programa que estem impulsant des de la Diputació de Barcelona, és un programa que ha finançat una part pels fons Next Generation, en concret són 2 milions d'euros que financien des d'Europa i 500.000 que aportem des de la Diputació de Barcelona, i aquest programa dona cobertura a 91 municipis amb els seus mercats amb diferents programes. En concret són 4 programes, un que és aquesta guixeta refrigerada, no?, que es posarà a 12 municipis, després tindrem els tricicles que ajuden a fer aquest transport a domicili de forma sostenible. Després també hem treballat amb les condicions del mercat per tal de garantir doncs, la sostenibilitat i l'eficiència energètica, instal·lant una doble porta per controlar la despesa energètica i també els comptadors de consum energètic. I doncs, intentem doncs, això, que el mercat doncs, sigui un espai de central, de producte de proximitat, de qualitat, que continuï sent un punt viu, no?, pels municipis, dinamitzar-los, però que passin a ser sostenibles, que passin a ser, no?, una mica més, no?, adaptats a les noves tendències també de consumidors, perquè puguin gaudir de les parades independentment de si el mercat està obert o no, bueno, adaptant-nos una miqueta als nous temps que corren ara, no? Primer de tot, agrair a la Diputació de Barcelona per aquesta aposta que fa pels mercats a través d'aquests fons Next Generation, no? I agrair, primer, que hagin volgut presentar doncs, aquesta iniciativa aquí a Vilanova i la Geltrú, que hagin escollit la nostra ciutat i després que comptin amb nosaltres per ser també doncs, un dels mercats en el qual hi haurà tota una sèrie d'inversió que ens permetrà precisament doncs, ser més competitius, no? Més sostenibles i més digitals, que sense cap mena de dubte és cap on hem d'enfocar el futur dels mercats municipals, no? El mercat municipal, jo ho deia abans, no? No és només un espai d'activitat econòmica, que ho és, evidentment, sinó que els mercats municipals, i concretament el mercat municipal del centre, no?, de la nostra ciutat, també és un dels batecs, no?, de la nostra ciutat, exerceix d'una centralitat important, són espais també de socialització, són espais on
gràcies també doncs, a l'atenció que, no?, que poden trobar, que és molt genuïna, no?, als mercats, doncs, són espais també en el qual doncs, la gent es troba còmoda, no?, i pot doncs, també passar una bona estona més enllà de comprar producte de qualitat, producte fresc, no?, producte de quilòmetre zero, gràcies als productors doncs, locals que tenim a la nostra ciutat i evidentment també doncs, als diferents paradistes i sobretot al consumidor, que segueix apostant doncs, pel mercat a l'hora de fer les seves compres. De nosaltres tenim un mercat que és competitiu, que és així. En tot cas, també vull deixar clar que s'ha fet la inversió aquesta al mercat del centre perquè era per a mercats que tinguessin més de 40 parades. Per això el Mercat de Mar no ha pogut doncs, gaudir doncs, d'aquesta subvenció. Però sí, els mercats han de ser competitius, perquè és evident que si ara està ple de gent, però si no fossin competitius aquí no hi hauria ningú. Per tant, els mercats es moririen, els mercats tancarien i és evident que has d'aportar elements que siguin doncs, que facin que els mercats continuïn sent atractius de cara als consumidors. I sense cap mena de dubte que el mercat de la nostra ciutat ho és, no? Tant és així que en totes les enquestes que es fan doncs, de valoració de serveis i d'equipaments municipals, l'equipament no, del mercat sempre és dels més ben valorats. No? Per tant, molt contents. A més, també no només hi ha el consumidor a títol individual que compra les diferents parades del mercat, sinó que també hi ha molts restauradors de la nostra ciutat que també compren no, els seus productes al mercat i que després no, ho poden cuinar als seus restaurants i que, per tant, també doncs, arriben també doncs, a la resta de ciutadans que no ho han comprat directament, però que sí que ho consumeixen.